El videojoc Minecraft porta uns anys sent un dels videojocs més jugats de la història dels videojocs. En ell ets un personatge en un món fet de cubs on et pots construir el que vulguis. A més, també es pot jugar en xarxa i pots construir altres mons amb altres persones del planeta. Bé, doncs, sabíeu que s'està construint Catalunya en aquest videojoc? Per parlar-nos de com funciona el projecte CubeCat, ens acompanya un dels seus administradors. Un administrador d'aquest servidor que està construint Catalunya, l'Adrià Jurado. Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Molt bona tarda. Com estem? Bé, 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 molt bé, l'Adrià Jurado, i també amic meu, eh? Hola, ara sí, Hola. no. Ho hem de desvetllar al principi, perquè veuran com molta Sí. complicitat i diran, home, què passa aquí? No, és que és col·lega, és col·lega. Sí. Ens coneixem, ens coneixem. A veure, Adrià, tu ho explicaràs millor que jo. Què és el CubeCat i com va sorgir la idea? Com va sorgir la idea? Bueno, aviam, per començar, què és CubeCat? Tenim com una frase que és la que diem a tothom, que és un servidor en supervivència de Minecraft, amb també una miqueta de rol lleu, i on ens dediquem a construir a poc a poc Catalunya, però més amb la gràcia de que no és tant el finalitzar-la, sinó el jugar a construir-la. Clar, d'aquí a com va sorgir no té res a veure. Va sorgir a l'inici, o sigui, per això ens hem de remuntar realment ni tan sols a CubeCat. Ens hem de remuntar al primer servidor de Minecraft en català, que era Minecat, que avui dia en pau descansi, aquest bon servidor. I que a partir d'aquí molts jugadors que han seguit jugant en aquest servidor que es deia Minecat, al final, després del tancament del servidor, es van organitzar amb la idea de fer un de nou que sigués continuista amb aquest. I CubeCat realment sorgeix per això, per jugadors que havien jugat a l'anterior servidor i que han volgut seguir aquesta cosa de construir Catalunya, però amb la gràcia que jugues en supervivència, que supervivència, per qui no sàpiga, és jugar en mode normal al Minecraft, en què tens una barra de menjar i una barra de vida, que si doncs, et quedes sense menjar, comences a perdre vida fins que et mors, clarament. No, amb això no hi ha molt de misteri, has de sobreviure. Sí, però I fins aquí. quan parles de servidor, és per la gent que no ho sàpiga, és això, el servidor és, diguem-ne, com un espai dins de la xarxa on tots els jugadors us trobeu i allà dins, doncs, jugueu al Minecraft, aquest videojoc, i és on esteu construint Catalunya. Sí, una Quan... partida compartida. Com si juguéssim a una partida del Mario, però juguem 40 persones a la vegada, per posar-nos com a màxim un dia així que tinguem molta gent. I com funciona el fet d'entrar-hi? Qualsevol persona, si té el videojoc de Minecraft, pot jugar i es pot connectar al vostre servidor? Oh, i tant. Sí. A més, és senzillíssim. Tu, tal qual et connectes al servidor, si hi ha una part que és el jugar online, poses la nostra IP, que és cubecat.cat. Sí que has de jugar amb la versió en concret de Minecraft 1.21.1, però la que tens comprat al Minecraft pots jugar totes les versions existents. Això sí que és cert que el propi joc Minecraft et dona moltes opcions, perquè pots jugar totes les seves anteriors versions. I un cop entres, sí que al principi tens com una pantalla de càrrega, que se't carrega sobretot el primer cop, que se't descarrega un paquet de textures. És molt important aquest paquet de textures, no ocupa res en els vostres ordinadors, o sigui, poc i menys, qualsevol ordinador pot jugar pràcticament, inclús si et va malament el Minecraft en mons tu sol, segurament et vagi millor CubeCat perquè no estàs tirant tu el món des del teu ordinador, l'estàs tirant un servidor extern. I en el cas del paquet de textures és una meravella perquè a més t'afegeix cosetes així catalanetes que no tens en el Minecraft normal, com per exemple fuet, calçots Home. o banderes de Catalunya per anar pel món amb la senyera. Entre Clar, clar, clar. moltes altres coses. Sí. Clar, o sigui, tot està ambientat doncs, en Catalunya, al cap i a la fi, no? I tens Exacte, objectes que sí. poden interactuar que són típiques d'aquí. D'acord, i un cop hem entrat a aquest servidor, què hi podem fer? Al principi, pràcticament res, siguem sincers. Al principi, tu ets un estranger i com a estranger no hi pots fer res, perquè ens hem trobat que ens entraven algun il·luminat que venia només a fer mal, i venia a insultar i a molestar i a trencar les cases de la gent que sí que pues, estava fent les seves coses. I clar, pues, aleshores vam establir que hi hagués un tutorial que havies de passar-te i fins que no passàs aquest tutorial i un examen posterior de 5 preguntetes molt senzilletes, només que
la comprensió lectora la portis del 5 en amunt a la primària, el passes, l'examen, no fotem, no és molt complicat. És el tema aquest, un filtre, i un cop tens aquest filtre, ens pots demanar un poble, aleshores et pots anar a construir aquell poble, pots unir-te amb altres jugadors a fer un poble en concret. Per això les opcions són infinites. Hi ha jugadors que només es dediquen a aconseguir materials, es dediquen a vendre els jugadors que volen construir. Cadascú fa una miqueta el que vol, perquè a més dintre del propi joc tens com el món Catalunya, que és on sí que has de construir les coses i has d'anar fent a poc a poc, però després tens un altre món que tu pots anar allà a rebentar-lo, si vols, que és el món de recursos. Aquell món es va reiniciant cada cert temps i allà en aquell món tu vas i treus tot el material que necessitis per construir. Hi ha jugadors que van allà, bueno, com si jo fos l'Àfrica en l'època del colonialisme. Vale, ja. Per fer-nos una idea. Perquè allà dins del joc, tu com a jugador tens el teu rol. Tu pots accedir a diferents rols, ja sigui peixater, per exemple, vendre peix, o carnisser, o bueno, no això sé cadascú s'ho munta, eh? Vale. Però realment cadascú, tu ets un ciutadà. Un cop aconsegueix la ciutadania, deixes de ser estranger i passes aquest tutorial i aconsegueix la ciutadania, tothom, de cara a la resta, tothom és igual. Els únics rols que hi ha així marcats, sobretot, és l'administració, clarament, perquè som qui organitzem una mica tot, els moderadors, que són els mots d'esquadra, per fer una mica la comparativa, per fer una mica la gràcia amb el... I després... Genial, sí, genial. I després tenim els que serien però ja són rols que no t'otorguen cap res en especial, sinó que és senzillament els jutges, periodistes, que sí que tenen com un rol especial al Discord. Després és molt important que sí que hi ha el servidor de Minecraft, però per enterar-te bé de tot el que passa, has d'estar també al servidor de Discord. És molt important el Discord perquè realment allà és on es va coent tot el que t'està passant també al servidor. Exacte, el Discord, perquè no ho sàpiga, és una plataforma on es xateja, no? I es pot fer videotrucades o, si no... Sí. Escrivint i directament i allà xateja. I allà teniu el servidor també de QBCAT, on tothom també pot escriure i poden fer videotrucades. Sí, sí, exacte. O sigui, allà està tot organitzat. Al principi espanta una mica el Discord, sobretot, perquè tu veus un munt de canals amb moltes coses i en veritat és només que està tot compartimentat. Doncs, per exemple, si tu vols fer publicitat de coses teves dintre del servidor, tens un canal de publicitat. Si et vols enterar de les coses que anunciem des de l'administrador, anunci Generalitat. Si vols només xatejar, doncs se'n vas al general i xateges amb la gent. Això una miqueta, al principi el Discord espanta una mica, però és cert que és una eina molt senzilla. I si veniu sobretot d'un tema d'haver treballat en la universitat o en empreses amb el que seria el Microsoft Teams, és una mica el mateix, però amb estètica gamer. És una mica la diferència entre un i l'altre. Però és el mateix. I quines normes, així en general, quines normes pot haver-hi dins del servidor? Sí, les normes és senzill. No, sí que hi ha un codi de normes bastant extens perquè per polir el detall què es pot fer i què no, perquè la gent li agrada tocar una mica el crustó i dir sí, no? La norma deia una miqueta que... Bueno, doncs, aleshores tenim un codi molt extens, però el que sempre... Si entra dintre de la lògica, en general no tindràs cap mena de problema. Si tu entres al servidor a insultar o a trencar-li les cases de la gent, doncs clarament està en contra de les normes. No ho intentis. Exactament. Perquè a més, exactament, el servidor, exactament, si sou més coneguts al Minecraft, us preguntareu que té proteccions, no té proteccions. No, el servidor no té proteccions exceptuant Barcelona. Per tant, tu pots anar a qualsevol poble i destruir-lo si volguessis un cop ets ciutadà. Clarament, tenim backups absolutament cada segon del joc, perquè a més això ho tenim establert, podem refer qualsevol cosa que hagi desfet un jugador. O sigui, per això no hi ha cap mena de problema. Està tot com protegit realment, crec que no ho sembli aparentment. Però tot i així, doncs sí que ens agrada que la gràcia és que sí, que la comunitat s'ajudi, es doni la mà, s'estimin una miqueta entre ells. Per això no volem protegir les coses de no, això és casa meva i ningú la pot tocar. I la gràcia també és fer una mica de pinya entre comunitat catalana, que ja són pocs. Sí. Doncs almenys. I tant. Què hi ha construït ara mateix, allà al QBCAT? Oh. Què hi ha construït? Aviam. Oh. Tenint en compte una miqueta també les ràdios que hi ha aquí,
S'ha de dir que està feta la Nacional 340 per tota la zona fins a Tarragona, però no hi ha ni Altafulla ni Torredembarra, per exemple. L'únic que hi ha és l'estació de Torredembarra, l'estació de tren. Allà hi ha, aquí hi ha nínxol, si voleu venir a construir els pobles, hi ha nínxol. Sí que és cert que la platja de Tamarit va venir un bon Jan i es va fer una casa hawaiana. No té res a veure amb la platja de Tamarit, però es va fer una casa hawaiana allà. No, a l'altra banda, se'l va fer a l'altra banda. Va deixar l'espai pel castell de Tamarit, per si algun dia algú el vol fer. Però ja es va fer una altra cosa allà, va dir, jo em monto aquí la meva caseta, amb unes tombones davant del mar. Molt bé, la veritat. Després, Tarragona està molt avançada, la veritat, està prou bé a nivell de lo que és com bastant avançada les ciutats, sobretot el que és Plaça de la Font, la Rambla Nova, Rambla Vella també en Montrós està bastant bé, l'amfiteatre està bastant avançadeta. Però sí que és cert que de la resta del Camp de Tarragona ja ens anem cap a l'aeroport de Reus, i Reus també hi ha un nínxol aquí que ningú està volent. Tanta dicotomia entre una ciutat i l'altra, entre Tarragona i Reus, i la gent de Reus no ve a defensar la seva ciutat. Aquí han d'espavilar una mica. Doncs mira, Adrià, aquí tenim un company que es diu Aleix Pérez, que ha dit que li agrada bastant el Minecraft, així que... i és de Reus, així que jo crec que... No, oi tant, oi tant. El fer-hi és de justícia. A més, Aleix, un bon company també de la Universitat Rovira i Virgili, li envio una salutació. Sí, que mira, molt bé. Si vol entrar, és més que benvingut, és més que benvingut. Perfecte. I vale, les dues últimes preguntes, d'acord? Heu tingut algun premi, algun reconeixement per la vostra tasca? Què va? Mira, el premi... Heu anat a algun lloc, a alguna fira? Sí, hem anat ara al Saga. Al Saga sí que ens vam anar perquè... Bueno, vam veure que s'està organitzant el Saga, que és el Saló del... qui no ho coneix, Saló del Gaming en català, que ho organitza Plataforma per la Llengua, amb la Generalitat i alguna entitat més que ara m'estic deixant, no em sap greu, la veritat. Però sí que és cert que ara vam anar al Saga, hem estat aquest cap de setmana al Saga. El Saga és molt xulo perquè, francament, sempre s'associa molt al món del gaming a una comunitat castellanoparlant, principalment perquè Twitch i totes aquestes coses, el que més es veu és la comunitat castellanoparlant. Però, bueno, doncs 50.000 milions de parlants de l'idioma, doncs, és fàcil que es vegin. És igual que els anglesos es fan notar. Però tenim streamers molt bons catalans, com el López Norman, la Cimer Valenciana, que són d'una qualitat excel·lent. I tenim comunitat gaming, i comunitat gaming que vol parlar en català en els jocs i no vol parlar en castellà perquè en un principi sembla que ens haguem d'anar a morir allà. No, sí, podem parlar en català dintre del món dels videojocs. No hi ha cap mena de problema, tenim opcions. No només el Minecraft, que a més el propi joc està traduït al català, sinó a molts altres jocs hi ha molta comunitat i ja s'agraeix molt desvirtualitzar aquesta comunitat i veure cares de gent que també juga en català, la veritat. I vam estar allà al Saga, que francament és com un premi. No ens han donat un premi en si, però és un premi allà. Per nosaltres és un premi, encara que el major premi, sense cap mena de dubte, és la comunitat que tenim, però sense cap mena de dubte. Però si no fos pels jugadors que juguen a CubeCat, no estaríem aquí. Ni hauríem anat al Saga, ni hauríem anat enlloc. És gràcies a la gent que vol jugar, que té ganes, que vol fer el seu poble, que nosaltres estem on estem. Perquè si ells, a partir d'aquells es mouen, l'administració ens movem. És tan senzill com això. O sigui, ens donen les ganes de que fem coses sense ànim de lucre per ells, les coses com són. I ja per acabar, què és el que més t'agrada del CubeCat? Doncs el que et comentava, la comunitat, sense cap mena de dubte. Clarament el Minecraft m'agrada, m'ho passo bé construint, però a mi em va molt bé construir per relaxar-me, per estar tranquil·lament fent com un hobby. Però si algú m'agrada i algú dic, hòstia, amb això podem fer coses xules, és perquè hi ha una comunitat darrere, és el que més m'agrada amb diferència. És que aquella gent s'ho mereix tot. O sigui, connectar-te a un servidor que no és teu, a construir coses, per mi és... jo em trec el barret, a més. O sigui, és que no tinc paraules suficients per descriure el great que estic a la comunitat. I tant. Doncs, Adrià Jurado, administrador del server CubeCat, moltíssimes gràcies per venir aquí al Carrer Major i ens veiem aviat. Tu i jo ens veiem aviat.
I sí, aquí al Carrer Major ens veiem a la propera. Exacte, que vagi molt bé. Molta sort. Adéu, adéu, moltes gràcies. Adéu, que vagi bé.